de reconstruir, i aquesta vegada de veritat, la història de Catalunya. Però recordeu allò d'en Gaziel. Els pobles tenen 100 vides com els gats. Aprofiteu la vida que encara li quedi a Catalunya, perquè aquesta vegada podria ser que fos l'última vida que li queda al gat. Bona nit i gràcies per l'amabilitat. Conclusió. A Euskadi Ria, més de 1.000 morts. I ahir van llegir 10.000 entre presoners i torturats. Els hi va costar la ventura d'un Euskadi independent i socialista, amb centenars de presoners encara en condemnes llarguíssimes. 1.000 morts i 10.000 afectats, entre presoners i torturats, que no eren de terres, però aquells morien saber-ho, a Ixarronda. Pregunto, heu sofert algun escorcoll a casa vostra, improvisat? Ha entrat la Guàrdia Civil a casa vostra, us ho ha remenat tot aquí? Com us sentiríeu? La Guàrdia Civil i la policia fa escorcolls a pisos d'aquests narcotraficants, i els heu vist entrant, policia, policia, entres allà, es lliguen de peus i mans, estan en calçotets dormint, i aquests tios allà s'hi compten els bitllets, la droga, la cocaïna, tot amb diners, i els tios allà sentats, tranquils, un escorcoll d'aquests. Tenen una altra carnadura, però vostès no tenen aquesta carnadura. Vostès són bona gent. Com diria aquell, sou molt bona gent. I un escorcoll no es deixaria com aquell varador de droga que no els porta un rave, que aquest és la policia que ara sí. A Croàcia, la seva independència va costar 15.000 morts per independitzar-se de Sèrbia. Ens deia la patriota Maia Civil l'altre dia aquí, fa uns dies, acompanyat del seu marit, també patriota Manel Borric. Pregunto a tothom, recordant un espot de TV3. Quants morts ens podria costar assolir la independència de Catalunya desobeint-ho tot i tirant pel dret? Recordem els 15.000 de Croàcia i els 1.000 dels bascos, més els 20 de l'altre cantó, perquè els 1.000 ja estan tots a l'altar. 4 morts. Signaríeu 4 morts per l'independència de Catalunya? Només. Signaria? Qui signaria 4 morts? Jo ara dic allò. I si aquests 4 morts siguessin la teva filla, el teu marit, la teva muller, el teu germà o la teva mare? Ho dic aquí.